Doncs com que estem en família, jo igualment us faig el rotllo, no fos cas que hi hagués algú endarrerit i que no hagi arribat a temps i que ara arribi i pugui enganxar-se. Encara que potser algú que vagi a tastar el pernil encara ens pot passar per aquí. De totes maneres, bueno, tirem. El tema és com va sortir el pacte dels alcaldes. En un moment determinat, el govern d'Europa, els euròcrates, van fer números, d'això fa 10 anys, i van veure que no hi havia indicis de que s'arribés a complir d'alguna manera els objectius que s'havien marcat a l'anterior conferència. Llavors algú, em sembla que va ser en Ballesteros, un gran funcionari de la Unió Europea, que va tindre la idea de que qui podia fer de vehicle en la lluita contra el canvi climàtic eren les autoritats locals. Les autoritats locals, que són les més pròximes a la població i que són les que podien realment induir un canvi significatiu en els comportaments de consum, en els comportaments de consum. Sí. I així va engegar-se el que era el pacte dels alcaldes, el primer pacte que diem nosaltres, que és el del 20-20-20. En aquest primer pacte, que era un pacte que ara ens sembla molt, molt tímid, el 20-20-20 aquest simbòlic era que pel 2020 els municipis es comprometien a reduir en un 20% les seves emissions, a consumir un 20% consumir un 20% més d'energies renovables i el tercer 20 generalment s'associa a l'any, no? Aquest va ser el primer pacte dels alcaldes que va tindre bastant èxit. Va arrencar, a més, de seguida va arribar la crisi i cap allà al 2012 la lluita contra el canvi climàtic deixava de ser una mica un luxe, una cosa així d'ambientalistes o com ens diuen a vegades despectivament en els del sector, una cosa de hippie flowers, i va passar a ser una virtut, perquè qualsevol quilo de CO2 que s'estalviava d'emetre eren uns euros menys que es tenien que pagar de factura de la factura energètica del municipi, de la llar o de l'empresa. Llavors, aquesta arrencada va ser el que diuen una arrencada de cavall. Esperem que ara, amb la recuperació econòmica que sembla que hi ha, no fem la parada de burro, que és la segona part, arrencada de cavall i parada de burro. Però, bé, de moment, el que estem veient s'acosta una mica a això, a una parada de burro, amb un augment del consum de l'energia i, sobretot, un augment del consum dels combustibles fòssils per la mobilitat. Això ja es veurà més endavant. Ara veiem si s'hi fent això. Sí. Bueno, aquí ja és, això és una diapositiva molt bonica, que és copiada d'una que va fer la Carme, i que, bé, ve a explicar una mica el mateix que he estat explicant jo ara. Hi ha una diferència, i és que aquí ja surt el segon pacte. El segon pacte, que és molt ambiciós, la major part de la gent se'l mira amb un cert escepticisme, que la principal data, el principal que es diu, és de que l'objectiu deixa de ser el 20% de reducció pel 2020, i passa de ser el 40% de reducció a l'any 2030. És un salt molt important, vull dir, és duplicar l'esforç d'estalvi i, de fet, fins al 30 tenim més o menys 10 anys, o sigui que és un període semblant al que hem passat fins ara. Però el que no se sol dir és que, a més, el nou pacte, a part de ser tindre un objectiu més ambiciós, té més potes. Té una pota social, en el que es tracta de que l'energia no sols sigui sostenible i que s'estalvi, sinó que sigui accessible a tothom, i això és una cosa important, l'hem vist aquests darrers anys amb problemes energètics a les famílies menys afavorides, doncs té aquesta segona pota, i una tercera pota que és la de crear una societat resilient davant els canvis, davant els riscos que ens genera el canvi climàtic, que ja és un fet i que hem estat veient aquests darrers temps d'inundacions, sequeres després per altre cantó i pujades, onades de calor molt importants. Llavors, una societat resilient, una societat que consumeix energia de manera sostenible
i una societat on l'energia és accessible d'una manera igualitària. El pacte d'alcaldes doncs, no és només una qüestió ambiental, com era la seva formulació inicial, no és només una qüestió econòmica, com durant la crisi es va veure, sinó que a més és una qüestió social. És una qüestió d'equitat social i d'equitat territorial. Si mirem la distribució dels municipis a la província, doncs podem veure doncs, que hi ha unes illes que són les del món més rural, les de les poblacions més petites, que tenen dificultats per assumir temes com el del pacte dels alcaldes. Els municipis que estan en color verd són els que ja estan adherits al nou pacte i que ja tenen un pla de resiliència, un pla d'adaptació al canvi climàtic, que és la novetat d'aquest nou pacte. Aquí és una altra vegada la història del pacte, també és una diapositiva molt bonica, també cortesia de la companya Carme, en la que es fa una repassada de tot això que hem explicat ara, no? El naixement el 2008 i l'actualitat el 2018, que de fet a partir del 2015 ja hi ha el nou pla, ja hi ha el nou pacte, perdó, i després hi ha tot un procés, el primer coordinador territorial del pacte dels alcaldes a nivell europeu i per descomptat a nivell de l'Estat va ser la Diputació de Barcelona. Al cap de poc temps també va passar a ser coordinador, al cap de poc temps està aquí, el 2011 va passar a ser coordinador a la Diputació de Girona i a poc es van anar integrant en el pacte dels alcaldes com a coordinadors l'àrea metropolitana, la Diputació de Tarragona i la Diputació de Lleida, o sigui, a hores d'ara pràcticament tots els organismes supralocals d'una certa entitat estan ja com a coordinadors del pacte d'alcaldes. A més, hi ha altres entitats com són el CILMA i la xarxa de ciutats i pobles vers la sostenibilitat, que aquests són els supporters, que en català com els diem? Els supporters? Bueno, els recolzadors? Promotors, això, els promotors del pacte de l'alcalde, que serien el CILMA, que és una red de Girona, i la xarxa de ciutats i pobles de la sostenibilitat, que és una xarxa a nivell de tot Catalunya i que fins i tot em sembla que encara té com a observadors el govern balear i alguna altra entitat, i potser el de València? No. Bueno, té observadors, però bàsicament els associats són de Catalunya i en aquesta xarxa s'ha constituït com a grup de treball una entitat que és el Club del Pacte dels Alcaldes, formada pels coordinadors, pels promotors i també per representants del sector econòmic, bàsicament a través del clúster d'energia i els diferents clústers que treballen el tema de l'energia, i de professionals, com són els col·legis professionals, sobretot el d'enginyers. Aquí són els tres pilars bàsics del Pacte dels Alcaldes, que ja també els he dit, que és la reducció, l'adaptació i l'accés a una energia segura i assequible. Se no cal que ens hi entretinguem més. On està el centre? Doncs aquí hi ha un resum. Imagino que la presentació estarà disponible a la web de la Diputació, llavors no cal que tothom prengui apunts del que hi ha aquí perquè se la podrà descarregar. Aquí hi ha una mica el balanç de... el balanç d'aquests 10 anys de pacte. O sigui, 246 municipis adherits i 5.378.000 persones sota l'ejida del pacte. Això vol dir que pràcticament tota la població de Catalunya, de ciutats mitjanes i grans i moltes de petites, formen part de municipis adherits i que ens queda una miqueta de feina, però ja ens en queda poca. N'hi ha només 47 en pla d'adaptació i uns 60 i pico que estan adherits al pacte i que tindran el pla d'adaptació aviat. I ara, bé, aquí estan tots els números dels 5 milions de megawatts estolviats, el 18% de reducció de les emissions, que són 3.900.000 tones de CO2. Aquí hi ha tot un resum, és molt maco. Llavors aquí entrem a com hem fet això. La Diputació de Barcelona, el primer que es va trobar és que quan vam començar
no hi havia metodologia per fer els plans d'acció per a l'energia sostenible. Llavors el primer que vam haver de fer és redactar una metodologia i aplicar-la als primers signataris, que van ser de municipis grossos granollers i de municipis petits Aguilar de Segarra, que és un dels municipis que té el balanç d'energia més positiu. Bueno, més negatiu, o sigui que en gasta menys. Llavors, per decisió de lo que era llavors el Servei de Medi Ambient, la Diputació va assumir el 100% del cost dels plans d'acció per a l'energia sostenible. N'hi havia tants que es va haver de fer, la metodologia la vam fer nosaltres, però el desenvolupament dels plans, o sigui, la redacció dels plans, es va haver d'externalitzar. Llavors, els hi redactem els plans. Els ajudem en l'acció a través de la per un cantó a través dels ajuts de la xarxa de governs locals, del catàleg, i després també a través de subvencions, com es diuen, sectorials. Sí, subvencions sectorials per a les energies renovables. Aquests darrers anys ja hem estat donant suport a la instal·lació de calderes de biomassa, sobretot a municipis que tenen producció d'estella de proximitat, i hem instal·lat un bon grapat de fotovoltaiques per l'autoconsum, perquè de moment encara ja gairebé està aconseguit, però de moment encara l'alternativa és l'autoconsum. La Diputació també, un dels compromisos del Pacte d'Alcaldes era cada dos anys fer un seguiment per veure com s'estan complint els objectius. Aquest seguiment, si no existís el Pacte dels Alcaldes, es hagués quedat amb una bones intencions, però si no hi ha un monitoratge del que es va fent, difícilment es podia arribar a ser una eina eficient. I llavors el seguiment també l'hem assumit nosaltres, la Diputació, l'Oficina, la Gerència, i l'hem assumit amb recursos propis. O sigui, nosaltres s'han fet una sèrie d'eines, entre cometes, d'excels, amb els quals s'omplen i després es té que volcar la web de la Como, i això es fa a mitges entre els tècnics municipals, que són aquests senyors que se'ls veu aquí, no?, fent els deures, i aquí darrere doncs, hi ha, deu ser la Carme aquesta, no? Està la Carme explicant-los i fent-los fer el que han de fer. Tenim un bon grapat, no tenim tots els que hauríem de tenir perquè és un procés molt laboriós, però anem fent. Una altra pota de l'ajut que se'ls dona és el de la formació. Per un cantó, la formació que fa ja la Diputació per funcionaris locals, que hi ha un bon grapat de cursos que estan relacionats amb el tema i que es van fent any a any i que pels quals passen moltíssima gent. I després hi ha la xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat, que és una xarxa voluntària i que té un funcionament purament voluntari, està articulada en base d'una sèrie de grups de treball, i llavors hi ha grups de treball d'energia, hi ha grup de treball d'adaptació, hi ha el Club del Pacte dels Alcaldes, i aquests grups van fent jornades temàtiques que no arriben a tindre el pes d'un curs, però que en canvi són molt flexibles i es poden anar fent en funció de la demanda dels membres del grup. Llavors és una cosa molt... I després, a la cinquena pota, seria el de la Setmana Europea de l'Energia Sostenible, que ja fa els 10 anys que s'està celebrant, va començar amb el Pacte dels Alcaldes, i en la qual, a través de la xarxa, es fa coordinadament amb l'àrea metropolitana i l'ICAEN, ara anava a venir l'INCAVI, i l'ICAEN, i durant més d'una setmana, perquè de fet no és estrictament una setmana, durant un període de temps, es fan moltes activitats. Hi ha un catàleg unitari de totes les institucions, de fet de la xarxa, que són les quatre diputacions, l'àrea metropolitana i l'ICAEN, per fer arribar activitats a tots els municipis, activitats de tota mena, des d'activitats tècniques, que les sol assumir més a l'ICAEN, fins a activitats a les mateixes escoles o exposicions, tallers, obres de teatre, vull dir, hi ha una gran varietat.
aquests 5 punts són a través dels quals nosaltres donem suport als municipis per tirar endavant el pacte dels alcaldes. A part d'això, també donem suport a l'oficina del pacte dels alcaldes. Es veurà demà que la companya Carme, amb un acte que fan per aquí a l'Àgora, que no sé on deu ser, parlarà i de fet anem participant en diferents grups de treball sobre finançament i sobre metodologia. Amb el nou pacte ens hem trobat que tampoc hi havia una metodologia per fer els plans d'adaptació, o sigui, els plans, diguem-ne, de resiliència. I també vam haver d'inventar-nos a nosaltres i després adaptar-nos a el que diu Europa. Per fer els plans d'adaptació, que és una cosa que és més complicada que la mitigació, primer perquè és una despesa els beneficis dels quals es veuran molt endavant en el temps. I a més és un tema que és molt transversal, que contempla molts temes i això és complicat. Llavors vam fer una eina petitona i senzilla per calcular la vulnerabilitat als riscos de cada municipi. És un Excel, està penjat a la web i el van aplicar les empreses que redacten els plans d'adaptació, doncs la fan servir. És un afegit a la metodologia que dic que la vam haver de desenvolupar. Això serien els primers resultats de les revisions del monitoratge dels pactes que hem fet. Està 2005-2016 per un motiu i és de que ara just, ahir o abans d'ahir, vam rebre pels resultats de les estadístiques de 2017. Llavors només vam poder arribar fins on teníem estadístiques en el tema global del municipi. Bé, aquí es veu el que dèiem abans, no? L'arrencada de cavall i la hipotètica parada de burro, que esperem que sigui una cosa passatgera i que, degut a la implementació de polítiques i de comportaments sostenibles, torni a baixar, si no, malament. La ratlla vermella era l'objectiu, però l'objectiu del primer pacte. L'objectiu del futur pacte està a la meitat. S'està a sobre aproximadament a l'1,60, 1,70, o sigui, que encara queda molta feina per fer, o almenys quedava molta feina per fer el 2016. La part del lleó de les emissions se l'emporta el transport. El transport, sobretot el transport privat. O sigui, en mobilitat hi ha molta feina per fer, molta. Això és que, clar, que hi ha hagut una baixada important de les emissions, que ara hi ha hagut un repunte, però en canvi a nivell municipal no existeix aquest repunte. O sigui, els ajuntaments estan fent i han fet bé la seva feina. O sigui, de fet, ara el 2016 havien reduït les seves emissions, no, el consum energètic en un 18%. El 2017 la tendència té que haver sigut continuat a la baixa. S'han anat fent moltes inversions en l'enllumenat i aquí doncs veiem que realment s'ha fet la feina. Això és el d'equipaments i és pràcticament calcat. Els municipis estan, malgrat que la part municipal és només del 4 al 6% de les emissions d'un municipi, o sigui, la part de l'Ajuntament, la part de l'Ajuntament s'està complint, potser faria falta més comunicació per tal de que la gent vegi que l'Ajuntament està complint, aviam si algú més s'atendim a complir. Aquest és semblant. Aquí ja no és directament proporcional al consum energètic, perquè en la reducció de les emissions hi ha també la generació local d'energia i la influència del mix que s'aplica. Però es veu doncs, un 39% de reducció de les emissions en el sector de l'àmbit municipal. Després queda el sector domèstic, el sector de serveis i el transport. Vull dir que si el pacte dels alcaldes fos només de les despeses de les emissions de l'Ajuntament, ja estaríem pràcticament complint el 40%. Però ens queda tot el tema domèstic, que hi ha molta feina a fer. Aquí és una de les coses que més ens han sobtat,
és el comportament molt diferent entre, per trams de població. Aquí tenim les emissions per habitant per tram de població i podem veure de que hi ha hagut una baixada important, sobretot, per exemple, en els petits també, però que els petits emeten més que els grans. O sigui, les emissions dels municipis petits són més altes que les dels grans. Té moltes explicacions. Per exemple, els municipis més petits s'acumulen sobretot a l'interior i al nord de la província. Allà tenen un clima que fa que hi hagi més consum d'electricitat i de combustibles per la calefacció. Després, els municipis més petits tenen problemes de mobilitat i per fer desplaçaments necessiten usar una quantitat important de vehicles privats. Llavors, això seria l'explicació. Això és pràcticament el mateix. Aquí hi ha una cosa que és interessant. És el mix elèctric estatal, que seria el vermell. Veiem com va anar baixant les tonelades de CO2 per quilowatt van baixant i els darrers anys hi ha hagut un repunte. En canvi, el mix local el calculem amb el mix estatal i després aquí hi restem la generació local d'energia, que la generació local d'energia des de fa ja bastants anys és 100% renovable. Fa anys va haver-hi generació local a base de gas i a base de sobretot de gas, però aquesta pràctica doncs, està pràcticament desterrada. Només en alguns municipis grans es fa generació local amb cremant gas, però la major part de municipis es fa a base de, o bé de biomassa, o bé de fotovoltaica, o de solar tèrmica. Llavors, el fet de que el mix local es mantingui baix vol dir que hi ha bastantes esperances de que la parada de burro no sigui tal. Va, això ve a ser el mateix, però amb altres... Llavors, entrem a la revisió del plan. A més de tornar a fer el balanç d'emissions, es fa un seguiment de les accions que s'estan portant a terme. Llavors es mira el percentatge d'accions que estan acabades, les iniciades, les que són periòdiques, les que rebutgen perquè es van posar en el seu moment però ja es veu que no poden servir. Per exemple, les centrals. Ara ja està canviant el marc legislatiu, però de moment encara no. La possibilitat de fer grans superfícies de fotovoltaica per abocar la xarxa, doncs no, en el principi, en els primers plans, era un punt important. Aquestes s'han rebutjat, s'han tret del pla. Llavors, el que veiem és de que les de l'Ajuntament estan executades un 25% i un 35% estan en curs. En canvi, per exemple, del transport, un 10%. De les fonts, l'energia renovable es va tindre una parada molt forta amb el decretazo i amb l'impost al sol. Va haver-hi una parada brutal i segurament per això està tan baix, el 13%. I després en residus i aigua, que són uns sectors que nosaltres els afegim i que generalment en lloc d'Europa els tenen posats, doncs hi ha un bon percentatge, un percentatge més alt fins i tot que el del sector municipal, malgrat que residus i aigües és de fet també responsabilitat de l'Ajuntament. Més execucions de les accions. Aquí bé, tenim tota una sèrie de per temes, el grau d'execució ja es veu bé, no? Que el tema que està més executat és el de l'enllumenat i els semàfors. Aquests anys hem fet multitud d'enllumenats, n'hem fet molts, a través del projecte Helena i després del projecte Helena, veient que és una cosa que és viable i que és amortitzable a curt termini, seguim fent-ne molts. O sigui, l'enllumenat no hi ha problema. En edificis i equip, en producció de fred i calor, que aquí deuen anar incloses les biomasses, també tenim un bon percentatge d'execució. En els edificis i equipaments municipals també s'ha fet un esforç molt important
I en canvi el sector serveis i el sector domèstic, de les accions que es preveien en, en els plans d'acció, doncs està molt baix, igual que en el transport públic municipal. Queda molt per fer amb la producció local d'energia, que estem sobre el 10% d'accions complertes, i bé, així ens estem. O sigui, el que tenim més desenvolupat és l'enllumenat, però si mirem les accions en curs, vull dir, hi ha molta cosa a nivell de producció local d'energia que s'ha d'acabar de veure plasmat en breu. És un circo. I aquí tornem al tema del grau d'execució per trams de població. Malgrat que el que té més accions executades són els més petits, els que tenen més accions en curs, en canvi, són els més grans. Són diferents maneres d'afrontar els temes, m'imagino, i després també depèn del tipus d'acció. Els petits, les accions són més concretes, i en els grans les accions són més àmplies i hi ha moltes coses agregades. Llavors hi ha accions que, perquè estiguin complertes, ha de tardar, doncs tardaran anys. Bé, aquí tenim una taula que és indigerible, però que no em resistia a posar, i són les accions per tipus, el mateix tipus que fa servir la COMO, l'oficina del Pacte dels Alcaldes, amb el grau d'execució. Llavors, per què l'he posat és perquè els he ordenat per percentatge d'execució i veure doncs, que l'eficiència energètica, que és un calaix força ample, està gairebé executada, ja podríem dir que ens queda molt poca cosa, i que en canvi les accions d'energia eòlica, per exemple, doncs, no s'ha executat res. L'energia eòlica a nivell local és una cosa que per algun motiu doncs, no acaba d'arrencar. La conducció eficient, per exemple, també, que és una cosa que amb una inversió petita es logren estalvis importants, doncs també està molt poc executada. Les xarxes intel·ligents, les smart grids, doncs, clar, passa que aquí xarxa intel·ligent és el nom que li dona al municipi que ha fet l'acció. Llavors, exactament el que s'entén per smart grid en el sector no és segurament el mateix que posen ells. Les tecnologies d'informació i comunicació, que són una cosa molt variada, però que el més bàsic, el més general és el telemesura i telecontrol. O sigui, el control de la climatització i el control del consum per telemesura. Aquestes accions estan molt, molt animades, perquè s'ha demostrat que amb una inversió baixa es logren estalvis molt importants. Bàsicament, els que han fet més feina en demostrar això són els de l'Agència de l'Energia d'Osona, que en el tema de la telegestió doncs, han avançat molt i a més l'han aplicat en una manera amb seny i han tingut uns resultats molt bons. D'això en parlarà demà la Carme de la sessió de l'oficina. Llavors, aquí entrem en l'execució d'accions que tenen alguna cosa a veure amb les tecnologies de la informació i de la comunicació. Vale. Aquí ens trobem que els més grossos són els que més han invertit. 84% de les accions les han completat. I en canvi, els més petits doncs no van a lo mateix. De totes maneres, els de menys de 1.000 sí que tenen problemes, però fixem-nos que de 1.000 a 10.000 doncs, tampoc és tan poca cosa. Vull dir, un 53 i un 62% d'accions executades és molt important. I ara més endavant veurem que té més mèrit del que sembla el que hagin arribat a executar més de la meitat de les accions. En els municipis petits, doncs, a vegades doncs, les accions TIC es poden substituir per accions humanes més fàcilment. També veure que un 60% de les accions d'aquest estil doncs, han sigut executades. Aquí el que deia abans, això és el cost relatiu, o sigui, els euros per habitant que val
reduir una tonelada de CO2 segons el tram de població. I aquí doncs, el que veiem és de que si estàs en un lloc de menys de 1.000 habitants, reduir et costa molts euros. I a més, tenint en compte doncs, els pressupostos dels municipis tan petitonets, tan xicotets, doncs aquests pressupostos no són els pressupostos dels grans municipis. Fins al punt de que és de l'ordre de més de 10 vegades més car que en un municipi gran. I a més és una escala descendent. De totes maneres, també és cert que hi ha hagut una baixada important. Un és euros habitant i la de cost de les accions i l'altre és euros per tonelada de CO2. Els alcaldes dels petits municipis, per exemple, com es deia, la senyora dels micropobles? No me'n recordo. Bueno, els de l'associació de micropobles tenen molta raó quan diuen que amb ells les coses els hi surten molt més cares. Què he fet? He apretat un botó equivocat. Llavors, ara que hem començat amb l'adaptació, per poder donar arguments als tècnics per valoritzar el tema de l'adaptació, hem fet una altra eina, a part de la que teníem per calcular la vulnerabilitat als riscos, que és un Excel evolucionat, per mirar d'avaluar, així d'una manera aproximada, el cost de no actuar, o sigui, el cost de no fer res. I per altre cantó, amb els plans que tenim fets, o sigui, aquí tenim el cost de no actuar i aquí, amb els plans que tenim fets, tenim el cost d'actuar per habitant. Veiem que els municipis petits, sobretot els de menys de 1.000 habitants, però de 1.000 a 5.000 també, tenen un cost d'adaptació molt més alt que el dels altres municipis. Un cost d'adaptació que l'adaptació, el seu resultat, generalment els fruits els acaben recollint gent de municipis que no són aquest. O sigui, el fruit de conservar els boscos d'un municipi del Berguedà, moltes vegades l'acaba recollint el que va acollir bolets i que ve de Sabadell o de Barcelona, o no sé, o d'un altre lloc, no? O sigui que els hi costa car mantenir i a més moltes vegades els fruits no els recullen ells. O per exemple una bona gestió de conca, ells, els municipis petits, solen estar en capçalera i es troben amb que el benefici de la bona gestió de conca el tenen els de la part baixa de la conca, que no s'inunden. Els de la part alta tenen el cost, però els de la part baixa tenen el benefici. Llavors aquí hi ha una qüestió d'equitat territorial que crec que amb el del canvi climàtic s'hauria de tindre en compte i s'hauria de veure. Per exemple, veiem doncs, que Europa, quan reparteix fondos, els reparteix a les zones més poblades, a la part de grans poblacions, i en canvi a municipis de menys de 1.000 habitants, comptats amb els dits d'una mà, podem veure els que han rebut fons per adaptar-se al canvi climàtic. Aquest és el cost de les accions i aquest és el cost de no actuar. Clar, si no actues en el Berguedà, no actuen sobre els seus boscos, els perden. O sigui, el cost de no actuar és altíssim. El cost d'actuar és alt i el cost de no actuar és molt alt. O sigui, que és una alternativa, l'alternativa del diablo, no? Que li diuen que facis el que facis, si t'adaptes et costa car i si no t'adaptes també. En canvi, els de més de 50.000 habitants, si no s'adapten, el cost és molt relativament baix. És perquè tenen les xarxes de pluvials, les tenen més desenvolupades, perquè no tenen patrimoni natural ni biodiversitat que puguin perdre, el valor de la qual puguin perdre, que perquè, bueno, tot el tema aquest. Això és una part important en el tema de l'adaptació i que hauria d'entrar en el debat de que a més d'una qüestió d'equilibri territorial, és una qüestió d'equitat econòmica. I ara ve la part, algunes reflexions. Això és una mica així. Fa que fins i tot una certa cosa que la manera de llegir-lo.
Nosaltres, amb aquests 10 anys, el que hem vist és que podem fer molts plans, però que si no hi ha una dinamització a nivell local, els plans aquests no acaben d'assolir el resultat. Nosaltres tenim de 240 municipis, no, els 240 encara no han de fer el monitoratge quadriennal, oi? Encara no l'han de fer tots, però uns 200 sí que l'haurien d'haver fet, i en tenim 164, oi? Sí, 164, o sigui que el primer indicador del grau d'implicació amb el pacte dels alcaldes és l'haver fet una monitorització, i estem a nivell de 160 sobre uns 200, doncs encara ens en queden 40 que estan en un limbo... Que potser estan fent moltes coses, però no ho sembla. Llavors, veure la manera d'arrossegar aquests municipis a implicar-se en el seu pla. També passa que, clar, que van apareixent nous productes, entre cometes, i la gent es dispersa. És a dir, que ens trobem amb que, sí, el canvi climàtic, com que és tot, qualsevol cosa que facis, repercuteix el canvi climàtic. Però clar, ara han sortit doncs, els ODS, han sortit altre tipus de... han sortit altres tipus de pactes, hi ha el pacte global, hi ha les ciutats que estan en el C40, el C40, sembla un nom d'una carretera comarcal, no? El C40. Doncs surten noves iniciatives i, de fet, el pacte ara mateix, si no dona una empenta al tema de l'adaptació, perdràs benzina. I després el 40% és un objectiu ambiciós que els estats no van camins a complir-lo de cap de les maneres i que els ajuntaments, bé, almenys a nivell d'institució, ja han vist que l'estan complint. Bueno, aquí hi ha més reflexions. Aquesta és una reflexió a favor nostre. Clar, el treball en xarxa és una cosa important i segurament un dels mecanismes per mantenir el pacte dels alcaldes en l'agenda de les entitats locals és la xarxa. La xarxa fa un fòrum cada 4 anys, fa jornades durant tota la legislatura i a més té el Club del Pactes que la nostra intenció és que funcioni una mica com a lobby català del canvi climàtic davant de Brussel·les. De fet, hem tingut una iniciativa, la xarxa ha enviat, amb l'adhesió de tots els coordinadors que estan a la xarxa, ha enviat un escrit amb la preocupació nostra de que el pacte global, que ha de fusionar una sèrie d'iniciatives, acabi sent una metodologia diferent, acabi sent un pacte diferent i que això desincentivi els municipis, perquè si ara que tenen fet un pla, que tenen fet un seguiment i que tenen les dades introduïdes, ara els hi canvien el marc per un altre, això és desmobilitzador 100%, sobretot els municipis més dèbils, els més petitons i els mitjans. Llavors, una de les feines que ha fet la xarxa ha sigut precisament això, doncs, ajuntar tots els coordinadors i presentar, no diré una queixa, però sí que una advertència de que depèn de com es facin les coses, la cosa pot anar malament. Doncs aquí parla de la governança multinivell i tot això, que bueno... Ens hem de replantejar com podem fer els plans més efectius. He donat dades agregades d'execució. Si tinguessin desagregades, doncs veuríem que hi ha municipis que han arribat a complir molt i municipis que han complert molt poc. Llavors la qüestió seria analitzar els diferents plans i veure si hi ha algun motiu perquè hi hagin plans que s'executen i plans que no s'executen. A vegades, doncs, un redactat confús, un redactat massa ambiciós,
o un redactat massa conservador, doncs a lo millor fan que retregui l'execució. Aquest és una reivindicació nostra que ara ja no la podem fer tan fort perquè ja tenim les dades del 2017, i és de que les dades estadístiques, la disponibilitat de dades estadístiques, que doncs, hi ha hagut períodes en què ens movíem amb 5 anys d'endarreriment i 6 anys d'endarreriment. Ara ens estem posat al dia, és una sort. És tot una fita de país tindre les dades estadístiques al dia. I després el ser més exigents en l'assumpció dels compromisos. El pacte, en principi, a la gent que va complint no l'expulsa. Ha expulsat ciutats que no han fet el pla, o que no l'han penjat, o que no donen senyals de vida. Han expulsat ciutats grans, ciutats emblemàtiques aquí a Catalunya mateix i a l'estat bastantes, però els altres fites no es xequegen. A lo millor potser caldria veure si els que no arriben al 20% a l'any que ve, doncs si s'han de replantejar alguna cosa o se'ls ha de d'alguna manera estirar-los les orelles. I ara ja arribem a la part final, no? La de relax, que són la dels xistes. Aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha un altre. A mi m'agradaria un dia passar un xiste que tinc de l'Eugeni, d'adaptació al canvi climàtic, però és un vídeo i no he pogut avui. Sembla ser que amb la tecnologia que tenim aquí dintre sí que hagués pogut passar, però no l'he portat. O sigui que, de fet, podem dir que la cosa està acabada i si algú vol preguntar, estamos abiertos. Si encara donen pernil, podeu anar a fer cua del pernil. Animarà.